Bueno, son antic teatre i la idea era ficar a la gent del barri dintre de la dinàmica del barri, perquè hi ha molt gent de fora, molt turista, i de vegades la gent del barri queda una mica al marge. I en aquest tipus de... volien això, integrar la gent del barri dintre del barri i que el barri estigués fet per gent del barri una mica i no queda, bueno, una mica fora, perquè són gent gran que en tota la... ja saps. M'ha semblat estupendo. És una manera de que les nostres àvies estiguin integrades a la societat, que disfrutin i que facin algo que els agradi, que es moguin. És molt important. M'he quedat parada quan he vist que hi havia una senyora amb 90 anys que està fent això. És increïble. Moltes felicitats a tothom. Molt bé. Me ha parecido muy bien. He venido precisamente porque también pertenezco a un grupo así y he venido para ver cómo lo hacían y efectivamente me ha gustado mucho. Intentaré copiarlo. Además, en un intercambio cultural de todo el barrio. M'ha semblat molt interessant, sobretot per les vivències de les senyores que feien tot això. I penso que està molt bé en aquesta edat poder trobar un lloc i unes persones disposades a compartir i fer tot això. No, que muy bien, muy chulo. Y, no, da gusto ver a la gente mayor también pues, animarse a experimentar con su cuerpo. Y nada, nos ha gustado mucho. Doncs trobo que ha sigut una obra molt, molt emotiva, molt propera. Són gent són les iaies que tenim a casa cada dia i m'ha semblat que empleen el temps en relacionar-se amb els altres, que no estan a casa preocupant-se de les medicines o del problema del dia a dia. O, no sé, m'ha semblat que ho han fet molt bé, que m'ha agradat molt.